Torna l'Audi Padel Series amb més força que mai. Entra ja al nostre portal web i inscriu-te als tornejos de l'Audi Padel Series i viu l'esport com mai. El portaveu de Ciutadans Tortosa, Miquel Albacar, ha anunciat este dimarts el vot contrari del seu grup al projecte de pressupostos presentat pel govern de Junts i el PSC. Albacar ha dit que de les 22 propostes presentades per Ciutadans, el govern només n'ha acceptat 8. També ha dit que després de diverses reunions ha quedat palès que no comparteixen el model de ciutat. Després de totes les negociacions que han fet i de les diferents reunions, hem arribat a la conclusió que no compartim el model de ciutat. De les nostres 22 propostes que marcàvem, no en complixen ni la meitat. No? Llavors, veiem que no compartim el model de ciutat i que es dibuixen uns pressupostos diferents als que nosaltres ens agradaríem per a Tortosa i llavors no li podem donar suport. Amb tot, Albacar no ha tancat la porta definitivament. El portaveu de Ciutadans ha afirmat que si en el projecte de pressupostos el govern municipal reserva una partida de 500.000 euros per a comprar els terrenys per a la construcció d'un nou hospital, facilitaran l'aprovació dels comptes amb una abstenció. El que volem és deixar una porta oberta. La porta està oberta és que si l'equip de govern reserva una partida de 500.000 euros per a comprar els metres quadrats necessaris per a fer un nou hospital, Ciutadans llavors analitzarà i replantejarà tot l'estudi dels pressupostos i llavors ens podríem arribar a abstindre perquè veiem que això és una cosa fonamental per a Tortosa, per a complir la capitalitat de Tortosa, llavors, i a més és una necessitat que tota la població unànimament ho vol. El que creiem que es tindria que fer és des de l'Ajuntament fer un concurs públic de que la gent que tingués aquests terrenys rústics en aquests preus en zones adequades, que seria al voltant de la C12 o al voltant de la C42, pugui presentar-se i llavors escollir el que fos més adequat per a tècnicament, o sigui, per a accessibilitat i per temes d'operativitat de l'hospital. Quant al monument franquista, Albacar ha dit que continuaran defensant el seu manteniment, però que aquesta qüestió no serà un impediment per aprovar el pressupost si s'aposta clarament per la construcció d'un nou hospital, perquè, diu, és un clam popular. No renunciem a cap d'aquestes línies i continuem treballant, però sí que seria un punt de dir, doncs, bueno, si fa això, que és una gran millora per als dos torsins, que crec que és un clam popular, que tothom ho vol, el nou hospital, han sortit mocions de tots els professionals, mocions de tot, bueno, al final, comunitat de veïns que parles, associació d'empresaris, tothom està a favor d'això i en pro d'anar a favor del nou hospital. Dit això, no renunciem a tots els altres punts. Continuem treballant per a que s'escolti els veïns i, bueno, que es faci el mandat popular que es va fer a la consulta del 2016 i que reinterpreti el monument i es mantingui.